A veure, jo llegiré un escrit del Pere, però abans, l'escrit que va fer, volia dir dues coses. Una, que m'han demanat, i aprofitant que estan aquí els sermonets, he de dir que el Pere de la Fuente es passejava tan orgullós per l'institut dient «Soc el primer avi del Pere», i és veritat, era el primer professor que encara estava abans de jubilar-se, que havia estat avi. I la veritat és, Magalí, que penso que tots vam començar a estimar-te abans de veure't vist i abans de conèixer personalment el Terra Roja, t'estimaven moltíssim. Això una cosa. I una altra que, no li agradaria al Pere, estic veient la seva cara de poc que li diem, va, cal i segueix, però vull dir, el trobo molt a faltar, perquè el Pere era tan actiu, tan generós, que molt sovint passen coses, veig coses que me'n tinc que recordar del Pere. I és de veritat, anècdotes, coses de la vida que dic el Pere. El tinc molt present i el trobo molt a faltar. El Pere és això. I ara jo no parlo, només li presto la meva veu al Pere de la Fuente. Sí? Fa falta? Quan ja feia 2 anys que estava jubilat, li van demanar que vingués a fer, volien recuperar una tradició, es veu, del dia de Sant Jordi, que era que un professor presentava, inaugurava l'acte dels Jocs Florals, llegint unes paraules. I aquest any, es veu que sempre feia, havia fet un professor de català, i aquest any li van demanar que ho fes un Pere de la Fuente. I ara sí que m'emociono perquè és ell. Sant Jordi 2008 i és Terra Roja. La Rosa Pérez m'ha convidat a dirigir-vos unes paraules en l'acte del tradicional lliurament de premis del dia de Sant Jordi del nostre institut. I dic nostre perquè, malgrat que ja estic jubilat, sento aquest institut com meu, ja que durant més de 20 anys, abans que la majoria de vosaltres haguéssiu nascut, he estat professor d'aquest terra. He escrit unes línies amb el que volia dir, perquè em sembla que una persona que vol animar-vos a llegir i a escriure o a continuar escrivint ha de començar ell mateix per escriure el que vol dir-vos. No només per predicar amb l'exemple, sinó per fer més creïble que escriure és un plaer per a aquell que escriu, malgrat que, com en aquest cas, porti uns 50 anys aprenent i encara no ho faci gaire bé. Agraeixo especialment a la Rosa que m'hagi convidat, perquè sempre era el cap de departament de català qui s'encarregava de fer-lo. I el fet que sigui un professor jubilat que us parli trenca una tradició. I trencar tradicions no sempre és dolent. Per una banda, el que un fet sigui tradicional no és cap senyal que sigui obligatòriament bo. La majoria de les salvatjades que es fan al món, des de les corrides de toros a les guerres, les tortures o el maltractament de les dones, tenen una llarga tradició. D'altra banda, la majoria de coses bones, des del pensament racional a la llibertat i la democràcia, han nascut trencant tradicions mil·lenàries. L'esclavitud i la tirania eren pràctiques tradicionals. També el pensament racional, la filosofia i la ciència van néixer trencant la tradició d'explicar tot el que passava al món com a resultat de la voluntat dels déus. Aquest pensament racional va introduir una nova tradició, la filosofia i la ciència. En lloc de conservar la tradició, la tradició de conservar els mites i els llibres sagrats que contenien la veritat en majúscules, que no es podia canviar ni en el punt d'una jota, sinó volies anar directament a l'infern i eternament. La filosofia i la ciència van introduir la tradició de canviar la tradició quan els fets ens diguessin que estàvem equivocats.
potser s'han equivocat triant la persona al demanar-me a mi que parli avui, però equivocar-se no és el pitjor que podem fer. Tothom, tots els humans, ens equivoquem i també podem equivocar-nos pel fet de no fer les coses. L'important és descobrir les nostres equivocacions i no mantenir-nos en l'error. Canviar quan veiem que estem equivocats. Així que l'any vinent demanaria al Departament de Català que aprengui del seu error d'haver-me convidat i convidi una persona més preparada. Sabeu que avui és el Dia Mundial del Llibre i que la festa de Sant Jordi ajunta dos components, la rosa, símbol de l'amor i els enamorats, i el llibre, símbol del coneixement i la cultura. Rumiant sobre què podria explicar avui, he pensat que la festa de Sant Jordi trenca una tradició gairebé universal, des dels Estats Units, el Pakistan, a les Filipines. La festa de Sant Valentí, el 14 de febrer, com a festa dels enamorats. La nostra, la festa de Sant Jordi, en un dia ajunta els dos components fonamentals de la felicitat, l'amor i el coneixement. La idea que felicitat és amor i coneixement, naturalment, no és meva. La vaig trobar fa mig segle, quan era adolescent, en un dels primers llibres, que no era de ficció, que jo vaig llegir. El llibre es titula La conquesta de la felicitat i el seu autor és un dels pocs filòsofs que ha estat Premi Nobel de Literatura, Bertrand Russell. Bertrand Russell va ser un dels més grans filòsofs del segle XX i amb una més llarga vida en actiu. Va viure gairebé 100 anys i amb més de 80 anys encara anava a manifestacions contra la guerra del Vietnam. Ell deia que per ser feliç, i no hi ha cap persona que no vulgui ser feliç, i tots, com ja deia el nostre clàssic Ramon Llull, tenim l'obligació de cercar la felicitat. Deia que es necessiten fonamentalment dues coses per ser feliç. Una, estimar i sentir-se estimat. L'altra, ciència i coneixement. La felicitat és amor més ciència. La ciència sense amor ens pot donar la bomba atòmica, però tampoc l'amor sense ciència és bo. Recordo que Russell posa com a exemple que no és suficient només estimar el que va passar durant la pesta negra, que va matar la meitat de la població d'algunes regions europees. La gent, per amor, però sense coneixement del contagi, s'ajuntava a les esglésies i es contagiava mútuament. El dia de Sant Jordi podeu practicar aquests dos components de la felicitat, que són l'amor i el coneixement, la rosa i el llibre. Regaleu llibres i roses a les vostres estimades i als vostres estimats. O millor, deixeu-vos llibres, perquè així us obligueu a llegir-los i els podeu després comentar. Perquè l'important dels llibres no és tenir-los, és llegir-los i gaudir de la seva lectura. O millor encara, escriviu poemes, d'amor o no, postals, cartes, SMS, articles, llibres, el que sigui, però cada cop millor, aprenent dels nostres errors, perquè repeteixo, l'important no és equivocar-se, això ho fem tots. L'important és no mantenir-se en l'error i sempre aprendre. I per això, per no mantenir-me en l'error, acabo. Feliç Sant Jordi, Pere de la Fuente.
cárceles y la tortura, que tuvieron que pelear en la clandestinidad, en las fábricas, en los pueblos y barrios de la clase obrera, militantes que escucharon silbar las balas sobre sus cabezas mientras corrían. Imágenes en blanco y negro de militantes heroicos. Todos sabemos el precio que deben pagar los héroes.